Jo quan em van diagnosticar l'enfermedad, la veritat és que en principi em vaig quedar molt parat perquè no sabia ni lo que era la màcula. Jo mirava uns números i vaig veure els dos números de davant i a darrere tot ho veia tot blanc. I vaig dir, no sé què passa, jo vaig dir a la meva filla en seguida i vaig dir, no, anem, que sóc urgent. Varen venir aquí. Em vaig espantar abans. La primera, la veritat. Però ara ja m'han punxat 4 o 5 vegades, Josep Maria. 4 o 5 vegades ja m'han punxat. Clar, el cop per mi va ser fort. I encara ho és de fort. El que passa és que, clar, vull dir, haig de viure i haig de tirar endavant. Que m'ha posat una mica de cotó amb anestèsia dins l'ull. I tenté, quasi no te'n sents. Dic que ja està, diu, sí, sí. Avui m'han punxat i no me n'he entrat. Ara l'únic que, esclar, de tantes gotes, veig tèrbol, eh? Ara em donaria un bitllet de 100 i jo diria que és de 50. Jo he treballat 50 anys en el món de la banca i he tingut que llegir molt. Clar, ara doncs, em costa molt llegir i haig de fer esforços per poder llegir. L'ull dret no veia res, ni la televisió ni res, ho veia tot negre, tot negre. En canvi ara ja puc llegir tot. La televisió ja la veig en colors. Pues que s'operés, si s'ha d'operar i que no tingui por, clar que no. Aquest doctor pues, va ser fantàstic, eh? Estic molt contenta. Tinc un cotxe que té quasi 20 anys, me'l canviaria. En una altra època me l'hagués canviat. Bueno, a lo millor segur que me'l canviaré. No esperaré que la màcula m'afecti. Me'l canviaré segur. A més, hi ha uns metges estupendos. Eh? La veritat, us dic. Ara el que m'ha fet avui és molt maco. A més, de bon metge, és maco. No és veritat?